Bon dia a tothom, esteu escoltant Ona Bitlles. Benvinguts i benvingudes a Tota Ona, el programa on els convidats parlen sobre el tema d'aquesta setmana. Què tal, Biel? Molt bé, Emma, avui tenim un programa molt interessant, ja que a l'estudi amb nosaltres hi tenim dues convidades molt especials que ens explicaran les seves experiències, aprenentatges, records, vivències i també ens faran canviar la visió de com apareix la vida. Les dues convidades d'aquesta setmana són molt importants per nosaltres i tenim l'honor de gaudir de l'experiència i temps d'unes persones que tenen molt a dir. Molt a dir. Només em queda dir que... Digues, perdó. No, més que representar les nostres convidades. Rosa Maria Gispert i Teresa Jové, les nostres àvies. Per tant, prepareu-vos per conèixer totes les seves experiències i deixar-vos captivar per les anècdotes de tota una vida. Jo crec que amb aquesta gran introducció podem començar ja amb aquest programa amb el cor ben obert. Som-hi? I tant. Comencem. Molt bé, doncs comencem. Benvingudes, convidades. Què tal, com esteu? Còmodes? Amb ganes? Molt bé. Amb molta il·lusió i ganes de col·laborar. Molt bé. Havíeu estat mai en una ràdio? Jo no. No? I tu, àvia? Jo alguna vegada a Ràdio Joventut, però fa molts anys. Fa moltíssims anys, sí. Doncs mira, sempre va bé tornar-hi, no? I tant. Sí. Molt bé. Doncs bé, m'alegro que us agradi la ràdio, que estigueu aquí supercòmodes, i per començar aquest programa ho farem cronològicament. I començarem amb la infantesa, amb la vostra infantesa. Com la recordeu? A què jugàveu? Com us entreteníeu? Com va ser la vostra infantesa? Jo quan era petita ens entreteníem al sortir de l'escola, anàvem a passejar pel carrer, no com ara que es fan 50.000 coses a l'hora de sortir de l'escola, i anàvem a passejar, ens assentàvem, xerràvem i quan era l'hora ens en tornàvem cap a casa, però no fèiem res del que feu ara la joventut d'ara. Disfrutàvem més, de totes maneres. La meva manera de pensar, disfrutàvem més. Molt bé. Jo recordo una infantesa molt tranquil·la. A l'estiu es podia, jo visc a Barcelona, però a pesar de tot podíem baixar davant de casa i jugar amb els amiguets de l'escala, al carrer jugàvem a la xarranca, a saltar corda, i tot això és un record bonic i d'una infantesa molt tranquil·la, i potser moltes menys coses de les que tenen els nens d'ara, però ho disfrutàvem molt. Molt bé, veig que teniu un record molt maco de la vostra infantesa, molt especial. Sí, sí. No, sí, és el que deia la Rosa, que també ara ha canviat molt el tema de sortir a jugar, tot ha evolucionat, i una cosa que trobo que també ha canviat és el tema de l'escola, que abans era molt diferent la manera de tocar. Per tant, la vostra escola com era? Com eren els mestres? Com era tot? Jo vaig anar a les Padrunes, a l'escola de monges, que clar, que fa uns quants anys. Aquest és el detall, abans éreu nens i nenes, no? Separat. Sí, les nenes a les monges, els nens als hermanos, i després hi havia les públiques, les escoles públiques. I jo de la meva escola en tinc molt bon record. Ens ho passàvem molt bé, els professors en general, les monges, perquè quasi tot eren monges, eren bones persones, almenys els anys que hi vaig anar jo. Hi ha gent que a vegades no té tants bons records, però bueno, jo sí, ens ho vam passar molt bé. I sempre havia anat a les monges, i després quan va arribar el fer el 5è i 6è de batxillerat, perquè aquella època era una altra manera d'estudiar, llavors les nenes de les monges vam ser les primeres que vam començar a anar al Sant Josep a fer 5è i 6è barrejat amb els nois. Llavors allà al Sant Josep també hi quedaven hi havia els hermanos encara en aquella època, i vam començar, i aquí va ser on es va començar a ajuntar nenes i nens. I des de llavors fins ara? I des de llavors fins ara, sí, però abans eren nenes i nens. Vull dir que nosaltres vam ser les pioneres, la nostra d'això d'anar al Sant Josep a fer les assignatures fortes, em sembla que eren les matemàtiques, les més fortes les fèiem junt amb els nois d'allà al Sant Josep. I va ser un canvi fort del fet de canviar amb nois o no? No, perquè els nois que anàvem
els que estàvem allà estudiant, vull dir, ja ens coneixíem tots, perquè tots érem de la mateixa edat, més o menys, i molts érem fins i tot de les colles que després anàvem doncs, a l'hora de l'esbarjo i de sortir, que encara avui dia la majoria ens coneixem. Que guai. Sí. Que fort, Fa molts anys d'això. Encara som amics, sí. Amics no íntims, coneguts. Però vull dir que si ens trobem ens parem i parlem i molt bé. Molt bons records, jo. Molt bé, està bé. Tenim bons records. I de les monges, molt. Sí, molt bé. I tu, àvia? Jo vaig anar a diversos col·legis, eren municipals, i eren senyoretes, també estàvem separats nens i nenes, esclar, diferents hores de pati, diferents hores d'entrada i sortida, perquè això ho miraven molt perquè no ens trobéssim, suposo. Però jo tinc molt bon record perquè a mi m'agradava molt aprendre i jo bevia dels llavis de les senyoretes, sempre m'havia agradat molt aprendre. Clar, no respirava, estava molt adelantada perquè ho escoltava tot molt bé. I hi havia una de les professores últimes que vam tenir que ja ens feia premsa, ens feia fer una llibreta premsa, i en aquella època això era molt nou perquè no ho feia quasi ningú encara. I notícies, la independència de Ghana, altres coses que no recordo, ja ens ho feia fer mapes i algun petit reportatge de les notícies del diari i tot això. O sigui que sí, jo tinc molt bons records del col·legi. I les mestres eren bones perquè es diu que quan no es portàveu bé a vegades pagaven amb un regle, feien així amb els dits. M'heu tingut una experiència negativa amb els professors? Jo a les monges no, jo no havia vist mai a pagar ni d'això. En canvi sí que al Sant Josep, als hermanos, sí que hi ha molta gent que té mals records d'això, que si et preguntaven alguna cosa i no ho sabies, potser et caia un clatellot o això, no?, de posar els dits i pagar-te amb un regle, però jo allà a les hermanes, els monges, no ho havia vist mai, a pagar. És que ara és impensable, això. No, és que és impossible. Ara això, vamos. Ara et posen la mà a sobre i els denuncien. Sí, aquí és el gran canvi. Sí. Home, sí que castigaven, vull dir, si feia falta castigaven, per això per descomptat, però no eren càstigs de pagar ni de res, vull dir. Ara m'ha vingut un record que el primer col·legi que vaig anar era la casa dels nens, sistema Montessori. I amb 4 anyets, al carrer Ribau, l'edifici encara hi és, però crec que ara es dediquen, no sé, a altres coses. I allà ens ensenyaven a llegir, resseguint les lletres, i en veu alta havíem de pronunciar la lletra que era. I això em va quedar un record molt maco. I teníem 4 anys, Uau! Interessant, la veritat. Bueno, és que a vegades passa que tens records així que et marquen i tornar-los a reviure és molt especial, jo considero, no? Ara a Sant Sadurní hi ha una escola Montessori. Sí. Allà sortint de Sant Sadurní en direcció Gelida, ja fa uns quants anys hi ha una escola que ensenyen el sistema aquest de Montessori. Jo quan vaig estudiar la carrera, que jo vaig estudiar de mestre, també ho havia estudiat, això del Montessori, de resseguir les lletres i d'això, sí. Molt bé. Això ara ja ni heu sentit ni a parlar vosaltres d'això. Ho vam estudiar. Però que allà a Sant Sadurní és una escola que ve gent de... No és de Sant Sadurní tota la gent, hi va gent de fora, gent que mira, els deu agradar que els seus fills aprenguin els petits així. Que bé. Doncs bé, aquesta infantesa amb molts bons records, de moment, en general, i ara entrem en una etapa una miqueta més fosca, perquè sabeu que quan éreu petites al nostre país va haver una etapa molt fosca, no?, i amb molta repressió. No sé com aquella etapa del franquisme la veu viure a casa vostra, o vosaltres mateixes, sent tan petites, com ho veu viure? Bueno, jo... Clar, temps de la guerra, per descomptar que no hi érem, clar. I després de la guerra a casa meva no se'n parlava massa. Així com hi ha cases que sempre estaven parlant del que havia passat. No, la veritat és que no se'n parlava massa i bueno, jo sé que, per exemple, el meu avi havia estat amagat durant la guerra, havia estat amagat quasi tota la guerra, perquè si no possiblement igual l'haguessin matat. I el meu pare només recordo que deia que de nit, perquè nosaltres teníem una empresa de vins i el meu pare de nit, tot i no tenir el carnet, em sembla que deia, sempre explicava que anava a portar amb el camió, portar vi o no sé què feia, anava a Barcelona, però de nit.
Però la veritat és que no se'n parlava massa de l'època de la guerra i de tot això. I jo... A casa meva parlar-se no es parlava gaire, perquè jo també ja vaig néixer a la postguerra, i en bon encert els meus pares no en parlaven gaire. El meu pare havia estat una mica significat amb coses de mítings, d'impressors i del gremi aquest, perquè ell sempre havia treballat en coses a l'avantguàrdia, havia treballat el meu pare, en coses d'impremta i així. I va estar, al final de la guerra, uns 3 mesos a la Model. Ostres. Que això... sí, i inclús tinc un certificat de la Generalitat que ens el van enviar a la família quan ja el meu pare ja no hi era, com que ell va contribuir a la seva manera, no? Sí, perquè esclar, ell era del bàndol dels perdedors, com és natural, no? Però... Bueno, la guerra hi perd tothom, això està claríssim. Sí, i ara ho sabem més que mai tots. Sí. Però no, amb bon encert no en parlaven, a casa meva, ni els meus tiets, que també havia estat argelers allà amb els carabiners i tot allò, cosa que jo he sapigut molt després. Quan hi anàvem no en parlaven mai, gràcies a Déu tots havien sobreviscut, doncs mira, vivíem una vida senzilleta, però no ens faltava de res i contents. Bueno, doncs mira, millor. Sí, jo suposo que és per això que, com que no havíem tingut pèrdues de ningú i d'això, doncs potser per això no se'n parlava tant. La gent que devien tenir més, que els havien matat gent o el que sigui, clar, suposo que sí, que les famílies en devien parlar més. Sí, pot ser, sí. I ara, perdó, és una opinió personal, però crec que remenar ja els ossos i això, jo trobo que ja no caldria, més val viure en pau. Sí, ben dit. Molt ben dit. Sí, però el problema és que clar, hi ha gent que encara no saben on estan els que els van matar. Clar, nosaltres perquè no d'allò, però jo també penso que fa molts anys que dura, però clar, que no sap on estan les seves persones, els seus pares, els seus avis, que els van matar i els van tirar per allà a les cunetes, que encara busquin, no?, de veure saber, però jo tampoc m'agrada gaire, això, perquè clar, això un dia o altre s'ha d'acabar, perquè fa anys i encara dura. Sí. Però bueno. S'ha de superar. Sí. Vull dir, però clar, és el que diem, hi ha gent que potser no acaba d'estar preparat potser i vol... Bueno, això cadascú, suposo. Sí, cadascú. Bé, doncs, com va haver-hi aquesta època tan fosca al nostre país, us volíem preguntar que si recordeu algun moment històric que va passar quan éreu petites o potser una mica més grans. Bueno, jo quan va morir el Franco, jo ja estava casada, feia poc. És que no recordo quin any va... Al 75. Jo em vaig casar al 77, per això. Però sé que allà a Sant Sadurní, clar, el dia se morre el Franco, tothom va quedar... Saps? I gent que ja estava quasi preparada per marxar i tot, perquè no sabies què passaria. I allò, un moment d'aquells que, què passarà, no? I després, altres coses d'així més d'això, quan en van matar aquest del Carrero Blanco també, el 23F, són moments d'aquests... Dates assenyalades per... no per bé, sinó per mal, aquestes més aviat, tot i que les coses es van solucionar força bé, però... Bueno. Molt bé. Jo recordo, quan l'època de Franco, una vegada va fer un simulacre d'enquesta, no em surt la paraula en català. Enquesta, sí. I ho va preparar d'una manera, el meu pare ja ens deia, llavors era el meu promès i a mi, que no calia que anéssim a votar perquè allò estava arreglat. Però ell ho va fer, i nosaltres, com que érem joves, ens vam pensar, doncs bueno, anem a dir que no, que sí, el que fos. Però allò era una cosa completament preparada. De cara a l'estranger, ell ho va fer, el Franco i el seu règim. Com vulguem dir, aquí també som una mica demòcrates i què va. No. Després recordo això mateix, la mort d'en Franco, i aviam què passaria. La primera vegada que vam anar a votar de la Constitució, jo tenia els meus fills petitets, anàvem un de cada mà, i això me'n recordo molt.
I el 23F, per suposat, va ser un trasbals, perquè ho vaig veure a la televisió i, esclar, vaig quedar sanglaçada com tothom. I hi va haver uns quants homes, pocs, el Gutiérrez Mellado, en Suárez, que eren tots uns homes perquè van aguantar allà drets, no com els altres que s'amagaven. Sí. Bueno, en fi, la por guanya la gent, no? Però va ser una cosa molt forta. I, bueno, doncs ja està. Mica en mica cap a la transició. Totalment, sí. Bueno, són episodis que mai s'oblidaran perquè van ser molt forts. Seran història. Sí. I tant. Sí, per sempre. Total, després d'aquest moment fosc, ara volem anar una miqueta més alegre, per no quedar-nos amb aquests moments tan foscos. I no sé jo, respecte al vostre entreteniment, quan éreu més joves, potser, al vostre temps lliure teníeu algun referent, algun programa que us agradés molt, algun llibre que llegíssiu, que us agradés, no sé quin estil de música, cantants, que penseu, ai, això em recorda molt de quan jo ho escoltava quan era petita. O jove. Sí, o joves. Sí, o joves, clar, potser més joves. Bueno, jo de llibres recordo molt haver llegit moltes novel·les de la Mercè Rodoreda i del Manel de Pedrolo i d'altres, però aquests eren autors que m'agradaven. I després la música, jo tinc molta varietat de música, vull dir, des de més joveneta, per la nostra època era l'època dels Sírex, el Nino Bravo, i que era un altre estil, l'Àdamo, depenia d'allò del moment, no? Ara, a mi el Lluís Llach ha sigut el meu ídol tota la vida, havia seguit molts concerts, anar-hi expressament als concerts, i després el Leonard Cohen. Ah, vale. És un també l'havia anat a veure en concerts i d'això, i després escoltar música, doncs jo què sé, dels Beatles, d'allò, no? Però allò de recordar-te de sempre, el Lluís Llach, el Leonard Cohen. Si podia anar a veure els seus concerts, hi anava. Molt bé. Sí. Jo ja de joveneta, potser perquè la meva germana em portava molts anys, em portava 13 anys, i clar, jo no tenia més germanets petits. Clar, tenia molt temps a casa quan era una nena, i hi havia llibres dels meus pares que jo ja vaig començar a llegir en català, amb un sil·labari català, perquè a mi no ensenyaven a casa, això no se'ls va acudir potser. I jo vaig agafar aquell sil·labari i allò m'entretenia, i altres llibres que hi havia. O sigui, he llegit els russos, per exemple, traduïts perquè ho tenia el meu pare, i jo ja m'entretenia moltes estones. El llegir ha sigut la meva passió. I tinc una biblioteca gran i m'ha agradat molt llegir. I, bueno, doncs això. I també m'agradava en Becker, el romàntic. Ara, després, he llegit en Martí i Pol, he llegit en Segarra, a pesar que diuen que és un poeta denostat, però a mi m'agrada moltíssim. En Verdaguer, en Martí i Pol, tots aquests. I llegir el Víctor Català, la Rodoreda, per suposat, però ho vaig llegir molt joveneta, i ara penso que potser aquelles lectures no eren gaire per mi, a la meva edat, però bueno, és igual. I m'agradava molt, llegir sempre m'agradava molt. Després també llegíem el que ens feia llegir a l'escola, que era obligatori, que bueno, hi havia coses que t'agradaven i coses que no tant, però era obligació fer-ho. Clar, sí. Això passa encara. Sí, això encara segueix. Ara, suposo que encara ara es fan fer coses que dius, no, i aquest és un mica pesadillo, però bueno, es havia de fer. Hi ha llibres que t'imposen, te'ls has de llegir, després no els recordes molt bé, oi, Biel? Com el de la setmana passada vam dir que un llibre que no em va agradar. I després, en quant a això que es parlava, de la música i tal, a mi m'agrada molt la música des de sempre, tota la vida. De l'escola havia estudiat piano, i estic cantant en una coral fa 50 anys. Uau. Mira, això seguirà més anys. Ho havia de dir. Sí, home, clar. I tant, parda. Perquè són 50 anys de la coral, vaig començar el primer dia i fins avui, ara estem celebrant el 50è aniversari aquest any, i sóc l'única persona que estic allà des del primer dia, fent les baixes corresponents de tenir fills, d'alguna malaltia i tal, però vull dir allò de dir deixo la coral un any i torno, no. Sempre has estat allà. Sempre he estat allà. Que interessant. Molt bé. En quant a la música, jo també, esclar, en Raimon,
que l'he vist en directe i és fabulós. Bueno, ara ja no canta. El Llach, bueno, també l'he vist moltes vegades en directe. És que, esclar, són poetes. I després en Serrat, per suposat. I llavors en francès m'ha agradat molt, perquè jo sempre anava a estudiar francès. El Charles Nabur, la d'això, l'Edith Piaf, el Richard Anthony, tots aquests en francès m'agraden molt. Que bé, que bé. Jo recordo que quan érem joves, això que ara feu, que aneu a les manifestacions i tot això, sí, s'ha de fer. Que jo, bueno, no és perquè anés en una manifestació, vam anar a escoltar un concert del Lluís Llach precisament a la universitat, a aquella època només hi havia allà a la Diagonal, i a l'acabar ja s'esperaven els grisos, que abans en deien els grisos, amb els cavalls i tota la història, i el sortia pues, a córrer, i tot per anar a sentir un concert del Lluís Llach, i això era l'època que jo ja estudiava, ja estava fent el magisteri, i sí, encara sortien a empaitar la gent que anaven a segons a quins llocs. Bueno, és que això... Mare meva. Però bueno. Molt bé, i clar, o sigui, escolteu música, però molt diferent en comparació a la d'ara, òbviament. Sí, la música ha canviat molt. No hi ha nivell de comparació, però també el fet de que com vau ser joves en un moment, vosaltres sortíeu de festa com el jovent d'ara, i què fèieu quan sortíeu amb els amics, així de joves? Jo de festa no hi sortia gaire. Sí que a la meva edat potser sí que també hi havia gent que sortia més. A mi no és que em deixessin sortir molt, però bueno, quan ens ajuntàvem, moltes vegades el que fèiem els diumenges a la tarda era anar a casa d'algun dels nois o noies que hi havia que tenien un espai per poder seure i d'allò, i ens sentàvem allà a xerrar, a escoltar música. I després, quan van obrir a Sant Sadurní, la primera discoteca que hi va haver va ser el Barbari, allà al centre. Vale. Però jo no m'agradava anar-hi perquè sempre tota la vida he sigut antifum del tabac, i abans es fumava i entraves allà dintre aquella discoteca i jo plorava tota l'estona perquè el fum em feia plorar. I era dels pocs llocs on anàvem que a mi em deixessin anar. Sí que hi havia gent, que sí que també es movia una mica més, però nosaltres poca cosa fèiem. Disfrutàvem més anant això a casa d'un amic i xerrar i escoltar música que altra cosa. Cotxes i tot això fins als 18 anys i tampoc anàvem, això que ara teniu que aneu amb aquestes discoteques tan grans i cap aquí, cap allà, això no. Infant no era així? No, en general no. A la meva època era el que deia ella, les festes a les cases particulars dels amics. I a casa meva també m'hi hem fet alguna. I era molt agradable, posàvem música, ballàvem, preníem algun refresc i ja està, i passàvem les tardes del diumenge. I després el que fèiem en aquella època meva era, per exemple, quan venia la Rebella de Sant Joan, que era molt maca, sempre la Rebella de Sant Joan la trobo potser la nit més maca de l'any. I llavors, si anàvem a alguna festa també d'aquest estil, amb algú que tenia jardí o pati, les noies anàvem acompanyades de la nostra mare. I el meu marit el vaig conèixer en una d'aquestes rebelles i jo va conèixer a la seva dona i a la seva sogra a la vegada, perquè jo anava acompanyada. I m'ha fet gràcia de dir-ho perquè era així en aquell temps. A la nit, a la tarda no, però a la nit sí, anàvem amb la nostra mare. Jo no, jo no hi havia anat mai amb la meva mare, però tampoc és que ens deixessin moure gaire, perquè a mi a vegades em deien a les 10 a casa, si sorties, i a les 10 havies de ser a casa, més valia ser-hi. No perquè rebessis a l'arribar, però potser llavors un altre dia et deien avui no es pot sortir. Fins a les 6 del matí no us quedàveu cap dia, no? No, mare meva, això era impensable abans. Ja et dic, potser sí que hi havia algú que ho feia perquè sempre hi ha hagut gent, però així, dintre de les normalitats no es feia això, no es feia. I això de les 10 a casa a mi també m'ho deien. Molt iguals en aquest aspecte. I si no hi podies arribar havies d'avisar, de la manera que poguessis, perquè clar, abans no hi havia mòbils ni allò, no? Però ja procuràvem arribar a casa a l'hora. Sí. No, és que això de les festes volíem preguntar-ho perquè és que en comparació amb nosaltres, que tampoc és que sortim molt de festa, però, no, però bueno, les vegades que sortim, doncs, home,
pues amb el que heu explicat és completament diferent. O sigui, amb la nostra... Bueno, a mi la meva mare no m'acompanya de festa. No. L'últim que faríem, jo crec. O sigui, no. No, sí, però... Bueno, volíem comentar-ho perquè així veiem les diferències de com ha evolucionat pues, al cap, no? Al llarg dels anys, perquè és que l'evolució és molt, molt gran. I també jo puc parlar per les filles, que ja no són de fa tants anys, que llavors demanaven per sortir i començaven aquí per anar fins a Vilafranca. I llavors el que sí que mai el seu pare havia permès era que tornessin, perquè ja eren 18 anys i pico, que ja hi havia algú que conduïa, que tornessin o anessin amb cotxes d'així dels amics. I llavors els papes s'aixecaven no a les 6 del matí, per descomptat, però els hi deies de l'escolta a les 2 o 3 estigues a tal lloc d'allà a Vilafranca que et vinc a buscar. I llavors jo, de les meves filles, n'hi ha de 3, 2 sempre deien que sí, perquè preferien que les anessis a buscar que no pas quedar-se a casa, però l'altra a vegades deia no, doncs així no hi vaig, si m'heu de venir a buscar. És que és curiós perquè les 3 generacions, les àvies a les 10 a casa, les filles a les 3 i els nets a les 6. O sigui, ha anat tot evolucionant. Sí, bueno, sí, és el que hi ha ara mateix. Amb els cotxes s'havia d'anar molt al tanto, bueno, ara encara més. Però era aquesta cosa, no?, de dir, nosaltres dèiem, fins que vosaltres no tingueu el carnet i conduïu, doncs us ha de venir a buscar. Ara no gaire lluny, Vilafranca, vull dir, no gaire lluny. Sí. Molt bé, bueno, això de quedar en un lloc, recollir a les 3, encara es fa. Encara es fa, sí, encara venen a buscar-nos. Encara ens venen a buscar. De moment no tenim cap carnet, encara. Sí, i respecte a quan anàveu a comprar, el menjar, la roba, on anàveu? Al mercat, a la típica botiga del poble, molt diferent, suposo, envers ara, tot i que encara es manté algun mercat o alguna botiga local, però suposo que abans era estava molt més actiu, molt més present, no? Sí, i tant. Jo recordo quan era petita que anàvem a comprar amb el cistell d'entrada, res de bosses de plàstic, i anàvem doncs, a una botiga a comprar el que, doncs, jo que sé que era com una mica de súper, però en botiga, allò que compres diverses coses, a la carn, a la carnisseria, la xarcuteria, a buscar el tocino, tot era molt del mateix poble, i ja dic, i també tenies més relació amb els que anaves a comprar perquè et coneixien i tal, no com ara que te'n vas al súper, allà no et coneix ningú, a vegades preguntes una cosa i no saben ni què preguntes. Era una cosa molt més recollit, vull dir, molt més personal i més... que a mi m'agradava molt anar i encara ara avui dia si puc anar a comprar al mercat, a Sant Sadurní no n'hi ha, però per exemple a Sitges, doncs jo me'n vaig al mercat i a les grans àrees aquestes doncs hi vaig només a comprar les coses de neteja o així, però coses de menjar i això continuo anant a comprar amb la botiga petita però tot això, aquestes grans àrees el que sí que ha fet és molt de mal perquè hi ha botigues petites que estan tancant perquè no es poden mantenir. Sant Sadurní està ple de botigues que s'han tancat per això, el comerç local es perd. El comerç local s'està perdent tot. Doncs jo, com diu ella, segueixo anant a comprar al mercat, ahir mateix hi vaig anar, en diversos mercats diferents, clar, jo visc a Barcelona, en diversos mercats diferents, i perquè m'agrada molt el gènere d'allà. I, home, esclar que també vaig amb algun súper, naturalment, coses que pesin i així, sí, o envasades, sí. Però el menjar fresc, el peix, la carn, la fruita, tot això m'agrada comprar-ho al mercat. Perquè, sí, recordo abans hi havia més colmados i baixaves a comprar a prop i hi havia els colmados amb les paperines de paper gruixut que ara es tornen a posar bastantes bosses de paper i ja per evitar el plàstic, tot això sí. Sí. I sí, però bueno, encara això, gràcies a que els mercats, com que són municipals, doncs es mantenen perquè la gent jove hi va menys, de vegades també hi van el dissabte, però hi van menys, clar, perquè és més ràpid a la millor comprar en un súper.
Ara en parlàvem d'això dels mercats, Sí. que clar, la gent jove ja, els mercats ja no és una cosa que vagi sovint. La gent més gran és la que ho va, Sí. la que ho està mantenint. Sí, Com sí. el TV, sí. Que Digues. també s'acabaran, perquè és això que diem, Clar. que la gent jove no hi va als mercats, i llavors també s'hi noten que no hi va tanta gent, i a vegades doncs, vas a algun mercat, jo de Barcelona no, però jo puc parlar del de Sitges, que és el que vaig, que sempre, cada any van tancant alguna parada, perquè tampoc es deuen guanyar prou bé la vida i tanquen. I és molt trist, Sí. penso que és molt trist perquè es perd tot, es perd tota l'essència de tot. De fet, de tot. sí, és el que la següent pregunta, la pregunta és què trobeu a faltar d'abans que ara s'està perdent? I potser això dels mercats és una cosa important que a poc es va perdent. No sé si hi ha alguna altra cosa més que trobeu a faltar de quan éreu més joves o fa uns anys. Això que acabem de dir és una d'elles, no? I les botigues de roba també, que hi havia Exacte. molta més varietat. Per roba de senyora, per exemple, hi havia moltes botigues. Jo em vestia molt en botigues per exemple, de l'Esquerra de l'Eixample, de llocs així, que n'hi havia moltes. I cada vegada quasi no en queda cap. En queden molt poques. Tots són marques i esclar, tot és més adotzenat. I encara que, bueno, clar, la gent jove pues, li deu anar bé i potser els preus són una mica més assequibles, també pot ser. Bueno, jo penso que amb això hi ha de tot, de preus, però vull dir que sí, clar, això dels Sares i totes aquestes històries han fet molt de mal a les botigues petites en quant a la roba, fatal, perquè és això que diu, pràcticament és que no en queden, i les que queden són de les de Xavo la Troca, que dic jo, vull dir que la roba és molt barata. Sí. I després també jo penso que també fa molt de mal la venda online, que avui dia la gent compren des de casa i clar, i amb això el que fan és fer mal a les mateixes botigues, perquè precisament l'altre dia no sé qui deia que ara el Sara volia tancar, no sé si van dir 200 o 300 botigues, però per què? Perquè ho venen online. Clar. I llavors molta gent a l'atur també, que perd molta Clar, feina. es perden llocs de treball, i és això, ja comprar online, ja ho sé que el jovent ho fa molt, no? Nosaltres, per exemple, no ho fem. A mi no se m'acudiria mai d'anar a comprar-me una cosa de roba principalment online, perquè segur que no l'encerto, això segur. Però clar, la gent jove ho esteu fent i amb això és el que ajuda a que totes aquestes altres coses vagin desapareixent. I no sé on arribarem, perquè, clar, llavors... Es veurà. No, sí, és que això, per exemple, de comprar roba online, és el que diu, vull dir, és que llavors perdem moltes coses, perdem allò d'anar a comprar roba, que vulguis o no. Jo personalment, a mi no m'agrada comprar roba online, a mi m'agrada anar a la tenda, provar-m'ho, tal, m'ho agafo, em queda bé. Però, ostres, hi ha apostes de que segur ja tu has de comprar pensant que et quedarà bé, però potser no et queda bé, llavors després ho has de tornar, és una mica liu. I, no, sí, jo també ho penso. I comprant online vas perdent contacte amb més gent, perquè quan vas a comprar parles amb la gent, et comuniques. Totalment. Online no comuniques amb ningú. No. I després que hi ha gent que primer va a la botiga, per exemple unes sabates o el que sigui, el que li agrada, s'ho emprova, se'n prova el número, com que sap la marca, i després va i se'n va i ho compra online. I dius... I per què? Per què? Jo no sé si és que el preu és més barat, però si és que és una marca que llavors no hauria de ser, perquè si és una marca concreta hauria de ser el mateix preu, haurien d'intentar per mantenir les botigues, perquè és clar, si una cosa a la botiga val 100 i la compres online per 80, bueno, doncs la gent compta, i no? Dius, pues, bueno, sé que això em anirà bé perquè m'ho han provat i d'allò, i pues, sentint-ho molt, pues, m'estalviaré 20 euros i la demano online. Sí. I que el món no... No, totalment. També us volíem preguntar, que aquesta pregunta a mi m'agrada molt, que era preguntar-vos que quin consell donaríeu vosaltres a les noves generacions? Aquest jovent que va pujant. Sí. Aquest jovent que va pujant. Bueno, jo primer que tot, ja sé que hi ha jovent de tot, hi ha jovent molt maco, com podeu ser vosaltres, i el vostre... Sí, home, clar, els que us envolten, no? Però avui dia jo penso que també falta molt ser més persones, ajudar més, no sé com dir-ho, perquè aneu molt a la vostra,
I llavors, encara que sí que s'ha d'anar a la vostra, però intentar ajudar, ser bones persones, això per descomptat, que avui dia això també a vegades costa una mica, segons quin jovent. Sí. I ser més considerat amb el teu entorn. Ara avui dia es va molt per mi, jo vaig bé, els altres que els donguin. I llavors això també fa que el món, ja ho veiem com va, que vagi cada vegada vagi a pitjor. I aquesta cosa em penso que seria important per vosaltres. Ja dic que vosaltres sou d'això, sou una excepció en principi, no parlo per vosaltres. Doncs jo penso que el consell, si se'm permet, seria que procurin viure la vida el més feliç possible, sense fer mal a ningú, sent solidaris, estimant molt la família, perquè és el més important que teniu, la d'ara, la d'abans i la que tindreu. Sí. I això, doncs, viure en pau i disfrutar de la vida, que és molt maca, encara que hi ha problemes. Molt bon consell, gràcies. La veritat és que sí, molt maco. Molt especials. Molt xulo, la veritat és que sí. Doncs ara ja entrem en aquesta nova era tecnològica, que és una era una mica... Sí, tocava parlar d'això, perquè clar, us toca de prop, perquè és una cosa que clar, us ha sobtat a vosaltres de cop. Llavors, no sé si teniu molt contacte amb la tecnologia, si a la vostra vida la feu servir, si us ha canviat, si no, no sé. Bueno, jo d'entrada, quan van començar els ordinadors, com que no treballava, tampoc em van fer falta d'aprendre-ho. Segurament que si hagués estat treballant m'hagués tingut que espavilar a fer-ho servir, no? Vaig anar a fer algun curset o alguna cosa, però esclar, com que llavors no ho aplicava perquè no em feia falta, doncs... I la veritat és que no m'interessa gaire la tecnologia, soc molt poc tecnològica. El mòbil i poca cosa més, i la tablet per mirar, ara ho dic, per mirar novel·les o per jugar i poca cosa més. Vull dir, per mi, a mi no em fa falta. Doncs per mi no m'agrada gens. Sincera. Literal. Ho tenia que dir perquè jo tampoc treballava ja de casada i, esclar, veia els meus fills a casa i el meu marit que començaven amb els ordinadors, els primers que hi havia, veia les empreses que es anaven fent servir els ordinadors, però jo no me n'adonava de la transformació tan gran, tan radical que venia damunt. A més, no m'han agradat mai, ja dic, i segueixen no agradant-me. L'únic que faig servir el mòbil, algun WhatsApp, això sí, alguna foto, però soc de les persones que si el tinc plegat tota la tarda o tot el matí no em fa res. Hi ha gent de la meva edat que el fa servir molt, tinc amigues que molt, però a mi no m'agrada. Així que, doncs, bueno, ens hem d'adaptar dintre del que puguem, però no és per mi. Bueno, mira, no passa res, hi ha de tot. Molt clar, hi ha gent que diu que la tecnologia ens facilita la vida, però és que potser hi ha gent que potser li complica. Vull dir... Jo crec que la complica molta gent gran. Sobretot a la gent gran. La gent gran principalment, i que no l'hem tingut que fer servir perquè no hem estat treballant quan van venir totes aquestes tecnologies noves, i clar, llavors dius, nosaltres per què ho necessitem, no? Perquè tampoc ho necessitem. De moment no ho necessitem tant, ara això no vol dir que potser d'aquí 10 anys al final ens haurem d'espavilar perquè no podrem fer res que no sigui una màquina. Però després també hem de veure que quan falla una cosa es queda tot parat, amb això de la tecnologia. Vull dir, clar, abans no es quedava parat. Ara passa alguna cosa, aquell apagón que hi va haver no sé quan era, ni es podia anar a comprar, ni es podia fer res, perquè ningú ni sap, avui dia ja la gent ni sap ni sumar, ni sap restar, les botigues no tenen, tot queda parat. Llavors també hi ha avantatges i inconvenients de la tecnologia, i el dia que passi una cosa grossa, que pot passar, perquè tal com està tot, se'n va tot en orris, Sí, és que s'ha creat una dependència que no és normal, perquè s'han perdut moltes coses que jo considero que no és normal. Nosaltres, sent joves, i jo ho accepto, és una dependència de que no saber fer res, o sigui,
ho necessites per fer les coses quan dius, realment, a vegades em passa jo, per exemple, amb la intel·ligència artificial, de fer algun treball i tal, i de dir a amics meus que ho he fet tot amb intel·ligència artificial. Ostres, però estàs prioritzant la intel·ligència que intentar pensar-ho tu, intentar dur a terme pel teu propi pes, no? Doncs que si anem seguint així jo crec que acabarem molt malament. Acabareu molt malament. Acabareu molt malament. També perquè és tot tan ràpid, la tecnologia és tan ràpid, vídeos ràpids, que després jo no em puc asseure a llegir un llibre perquè no tinc paciència. No, perquè no en sabeu. Perquè que no sé, és que estic tan acostumat a la rapidesa de les tecnologies que quan em vull sentar a llegir un llibre se'm fa complicat. Per això, perquè tot us ho donen al segon. Sí. I llavors ens es perd tot. Igual que això és una tonteria, però per exemple això, quan se para una màquina, ni que no es pari, tu vas a comprar i dones els diners en metàl·lic i hi ha segons quin tipus de botigues no saben tornar el canvi. Sí. Cuidado, que això és molt greu, Ja. perquè no saben ni comptar, perquè clar, com que la màquina allà pim-pam-pum, i tu si li diuen, jo què sé, 10 amb 37, carai, si els hi dones els 37, la feinada que hi ha perquè comptin, i això a mi em va passar res, fa 2 dies, una noia allà, tu, que per tornar el canvi va tenir que agafar la màquina per tornar el canvi, dius, hòstia, aquí m'ha arribat. Aquí m'ha arribat. Sí. La intel·ligència artificial té molts perills. Poden suplantar la imatge, poden suplantar la veu, ho estan fent. Hi ha moltes estafes amb el telèfon, que jo, gràcies a Déu, a mi no m'ha passat, però et fa estar una mica alerta quan contesten en una trucada. L'altre dia va ser una cosa diferent, però truco a un centre mèdic i em van posar un robot, ho va dir que era un robot, em va demanar dades i les vaig dir ben clares i es veu que no les va agafar bé. I llavors dic, bueno, això no va bé. I llavors es veu que l'operadora o el que sigui se'n va donar i després es va posar una senyoreta. I vaig poder parlar amb ella i vaig poder parlar. Però a mi això de que posin en un centre mèdic un robot ho trobo molt malament. No té cap sentit, no. Centre mèdic i a qualsevol lloc ara, Demanes en un restaurant per demanar taula i també estàs parlant amb una màquina i llavors al final dius, bueno, quan hi arribaré no sé si tindré lloc o no, perquè clar, parles amb una màquina, això ens ha passat ja, ara. Jo penso que massa tecnologia i jo diria que la tecnologia serveix més per lo dolent que per lo bo. Els drons famosos, per lo bo perquè es fan servir, per res, jo no he vist, bueno, sí, per filmar, i per lo dolent, amb les guerres i això, tu, els drons a tort i a dret, no sé, i tot això de la intel·ligència artificial això ja és... És veritat, molt perillós. Tanta tecnologia, jo sempre dic que és més per lo dolent, perquè sempre hi ha el que ho agafa cap a lo dolent que cap a lo bo. I tampoc no sé si cal. A vegades el meu pare sempre deia, haurien de donar uns quants anys de vacances amb tota aquesta gent, i el meu pare fa 20 anys que és mort, però ja deia, haurien de donar vacances amb tots aquests que es trenquen el cap pensant coses i que descansin, que no cal anar tan de pressa, si ara estàs viu, mare de Déu. Sí. Bueno. I bé, doncs ja per acabar l'entrevista, ens agradaria saber quin record us agrada explicar sempre als vostres nets, és a dir, a nosaltres. Ai, t'hi faig. Sí, nosaltres. Ai, que bo. Bueno, no sé, anècdotes de viatges que doncs havíem fet nosaltres quan érem més joves i explicar principalment això, coses nostres de la nostra joventut, de lo que fèiem i tal, que ara moltes coses no es fan. I jo ara recordar-ne una d'específica no, però vull dir això, sí que quan vas por ahí sempre et passen coses que es poden explicar. Jo, a part de que sí, amb el meu marit havíem fet molts viatges i havia comentat de vegades amb ells coses molt maques, però també el record més especial potser és a la Costa Brava, que tenim un pis allà i hem passat molts estius i amb les barques i les platges i les cales. Que xulo. I a la L'hem anat allà també, clar, home. Vam poder aquest estiu passejar, banyar-nos. I això és el que m'agrada transmetre, que ho estimin molt. Sí, jo aquest estiu he estat 2 setmanes i molt bé. Sí, clar, això sí, estar en família i tot això és
si es pot fer, s'ha de fer. Sí. Doncs sí. Doncs bueno, doncs fins aquí l'entrevista amb vosaltres. Ha sigut molt especial perquè hem parlat de molts temes, hem tocat totes les etapes des d'infantil, des de quan éreu petites fins les tecnologies, hem pogut parlar de tot. Trobo que heu sigut unes convidades increïbles, no en podien ser millor. Sí, un espai molt... Jo he trobat molt tranquil. Sí. Un espai molt tranquil, de connectar, de poder expressar tot el que volíeu. Vull dir, jo m'ho he passat molt bé. Sí, home, és que molt divertit. estem parlant amb els nostres nets, que us estimem molt. Se'ls fa més fàcil, els també, Els fills s'estimen molt, però amb els nets és una altra cosa. Sí. Sí. Perquè amb els fills és una època que, bueno, te'ls estimes molt, per descomptat, però és una època que pues, tens més feina, pujar-los i tal, i en canvi amb els nets ja és una altra història. Oi, Biel, que és una altra història? Sí. Que xulo, pues que guai que heu vingut, la veritat. Doncs res més, que moltes gràcies per l'entrevista, que segur que a tothom li haurà agradat escoltar les vostres paraules d'una generació tan estimada com la vostra, perquè els avis són fonamentals, jo crec, per als nets i pels pares, perquè, vull dir... Sempre, superessencials, la veritat és que sí. Que deia ella que la família és molt important. Sí. I avui dia les famílies, per desgràcia, n'hi ha moltes que estan desfetes de moltes separacions i moltes històries, que llavors els fills són els que reben. Sí. Però, malauradament. És el món d'avui dia. Sí. Doncs moltíssimes gràcies. No marxeu, que queda l'expressió de la setmana, una secció del nostre programa, que comencem amb l'expressió, no? Som-hi! Arriba l'expressió de la setmana, Emma. Explica'm què és aquesta secció, per la gent que encara no sap, que això vol dir que ets un desubicat o desubicada. És molt fàcil. Des d'Ona Bitlles volem que el català segueixi més viu que mai. Per això cada setmana direm una expressió catalana que malauradament ja no s'utilitzi i els nostres convidats, en aquest cas vosaltres, haureu d'intentar saber què vol dir. Correcte. Quina és l'expressió d'aquesta setmana, Emma? L'expressió d'aquesta setmana és a cal sabater, sabates de paper. Sabeu què vol dir? Sí, bueno, més o menys tot. A veure. Que sempre diuen que això vol dir que el que el té l'ofici, en aquest cas el sabater, llavors diuen, sempre és el que va més mal calçat. Que vol dir que és el que ho fa més malament ell, però ho sap fer-ho perquè ho arregla les coses, però i després amb altres coses, també, perquè jo que sé, un carnisser doncs necessita tenir els gabinets que tallin i tal, i potser a casa seva els té que no en funciona ni un. Sí. Jo penso doncs això, que per ell és el que va més mal servit, que fa la bona, dona el servei als altres, però que per ell ho fa pitjor. Penso jo que deu voler dir això. Vol dir això. I per què ha caigut en desús aquesta expressió? Aquestes expressions han caigut en desús perquè han estat substituïdes per altres més modernes com en casa de herrero, cuchillo de palo, exacte, que és un castellanisme adaptat, però clar, s'utilitza molt més avui en dia. Perquè avui en dia també tenim la pega de que tot va en castellà. Sí. La tecnologia i tot això també ha fet molt de mal amb la llengua, perquè clar, tot és en castellà. Llavors... Llavors, en comptes de dir en casa de herrero, cuchillo de palo, diem a cal sabater, sabates de paper, que sona molt bé. I és molt més fàcil. I n'hi ha una que diu el sabater és el que va més mal calçat. És el mateix que això. És el mateix, però és un altre... N'afegim un altre. És un altre, sí. Molt bé. Sí. Doncs bé, fins aquí el programa d'avui amb les nostres àvies. Moltes gràcies per venir, ha sigut una entrevista molt interessant, un programa que ha quedat rodó, ha quedat perfecte, jo crec que sí. Gràcies a vosaltres per venir, la veritat, Rosa Maria i Teresa, les nostres àvies. Sí, un programa molt especial i esperem que us agradi molt a tots i això ha estat A Tota Ona. La veu que vibra. I no s'abandona. Gràcies. Adéu. Ens veiem d'aquí 2 setmanes. A Tota Ona.